Soc l'Andrea de primer d'ESO i a continuació us presentaré el meu treball sobre el bosc de Santiga, on us explicaré sobre el passat i l'actualitat. La meva opinió sobre Barberà és que no ha canviat tant i ha millorat degut a les construccions de les carreteres, edificis, fàbriques i més. El bosc de Santiga està situat per una zona propera del riu Ripoll i tenim accés per el riu o bé per una carretera. El porc senglar és un tipus d'animal mamífer i acostumen a trobar-ho als boscos. S'alimenten de tot tipus d'insectes. L'eriçó també pertany al grup dels mamífers. Els podem trobar en boscos i llocs no massa freds i humits, i s'alimenten d'herba. Per una part tenim el galceran i per l'altra tenim a l'estepa blanca. Aquest arbust s'anomena galceran. Té fruits de color vermell i la seva alçada és de 30 a 80 centímetres. Això també és un arbust i s'anomena estepa blanca. Les seves flors són de color rosa i la seva alçada és de 100 centímetres. Com podem observar en aquesta imatge, estem identificant la planta mitjançant una clau dicotòmica. He escollit aquesta foto perquè em sembla molt interessant. A continuació, si observem la imatge, podem comprovar que la guineu es menja l'eriçó i l'eriçó es menja l'herba. I per finalitzar, els 3 consells que donaria són: no trepitjar les plantes i respectar els camins que hi ha al bosc, no llençar brossa al terra i no contaminar amb transport i anar caminant.